en què vingués, perquè encara fa una setmana m'envia un missatge de vols que busquem un substitut, i no, de veritat, que estaré allà a l'hora que toca. En tot cas, doncs, em fa molta il·lusió fer un acte a casa perquè em faig molt poquets, em poso molt nerviós perquè hi ha sempre la mama vigilant i perquè al final, quan fas un acte amb la Marta, tens aquesta sensació de que t'està mirant amb cara de com s'ha plantificat amb aquesta camisa de flors aquí, per favor, però us juro que la vam anar a comprar junts. Això sí. De fet, pensava que era la que t'havia regalat jo, que et vaig regalar per un aniversari. Aquella era de cranc. Aquella era de crancs. Però sí, va molt. O sigui que està aprovat. Gràcies. Bueno, jo o parlasso tot el rato, per saber-ho. Fes. Com vulguis. Bueno, que ara toca ensegonar-me, va. Va, doncs arranco. Crec que tinc el luxe de ser el primer i únic home que ha presentat el llibre de la Marta Pontnou. És el primer home que li deixo presentar el llibre. Com hem arribat fins aquí? No si ho faig molt llarg ja veuré les vostres cares, per tant ja després et passo el micro i ja et faràs llarga tu. Sí? Com hem arribat fins aquí? I ho explicaré, perquè com que hi ha en Lluís allà, ho explicaré. Bueno, perquè també té la culpa Lluís. Un dia en Lluís, que té una petita obsessió, i en Lluís Juncà està allà... Saluda. Allà darrere, és aquell tio tan guapo que està al costat de la llegenda alemany, que la coneixeu una mica més, potser, però és més coneguda ella molt guapo, Ara mateix. Ara mateix sí. No arrencarem. No ens sortirem. Té una petita obsessió, que és modernitzar-ho tot. I un dia va decidir que de les coses que s'havien de modernitzar, ell va fer durant molt temps de cap de gabinet de l'Oriol Junqueras, molt temps, de les coses que s'havien de modernitzar hi havia també la comunicació d'Esquerra Republicana. I si ho recordo bé, deia, fotrem un tron aquí baix fins que ho tinguis arreglat. I això han sigut els últims 5 anys de la meva vida i ara n'explicaré un tros molt petit, però com que s'acaba ara i estic molt tou, igual m'allargo més la compte. Això va ser, doncs, d'inici, comences pensant, quan estàs pensant en comunicació, no precisament en la Marta Pontnou, sinó en coses com molt més senzilles, en com són les xarxes avui, com es comunica, com crear continguts, com tenir dades, com saber què pensen els catalans per poder prendre decisions polítiques en la línia d'allò que preocupa la gent, i tot això, doncs, que començàvem pràcticament de zero, va ser llarg, complicat, però això va avançant i entens que en aquests moments tot comunica, i per tant, arriba un dia que et mires el personal d'Esquerra Republicana vestits tots amb una camisa negra, els tios en general, una americana que els hi va molt grossa en general, o molt petita, depèn del cas i de l'evolució de cadascú de nosaltres, i unes senyores estupendes que no tens la sensació que hagin pensat què es posaven abans de sortir de casa, sinó més aviat què anaven a dir, que està molt bé, perquè al final el contingut és molt important, però tot projecta i tot comunica. I quan tot això va passar i ens va semblar que la primera fase la teníem com feta, vam decidir, bueno, toca una fase més i comencem a pensar en com expliquem les coses, amb gent que ens ajudi amb la postura, amb gent que ens ajudi amb com ens expliquem, amb la telegènia i també doncs, amb què projectem a l'hora de sortir de casa, com ens vestim i com això també explica moltes coses. I d'aquí va aparèixer la nostra Marta. Sí? No havies dit mai Marta, que no em fa una mica cara de cosa. Sí? Però queda proper, no? Bueno, però la gent, tothom sap que és doncs la Pontnou. Aquí va aparèixer la Pontnou. Clar, primer t'espantes. I a més, el primer dia que vaig conèixer l'Oriol anava amb la cresta rosa. Imagina. A mi fa color blanca, per tant, imagina la rosa. Sí? Aquí va aparèixer la Marta, ens van dir, tenim la persona que necessiteu, i vaig pensar, bueno, com tots acabem amb aquestes pintes, no sé si guanyarem mai cap eleccions, però bé, segur que ens ho passarem. Ho hem guanyat tot i ens ho hem passat bé, per tant, hem complert els dos objectius. Quan fem això, normalment, em faig servir a mi mateix de conillet d'índies. I per tant vaig dir, bueno, comencem a veure què passa, i vas venir a casa. I vaig venir a casa. Sí. Ho hem d'explicar tot? Bueno, ja la mama. Jo, el meu marit, allà. Va venir a casa, va entrar, on tens l'habitació, que dius, hòstia, quins nervis, m'estava atabalant molt, i jo li dic, no cal que hi pugem a l'habitació perquè tinc l'armari a baix. El Grat diu, com que tens l'armari a baix? Jo, bueno, a l'habitació hi ha un armari, però és de la Violant i no hi cap res més. I ella va dir, hòstia, la Violant m'agradarà, i et va agradar. Molt. Sí? Potser vindrà després. Ja.
Ens agradarà més, si Ja ve. ho veurem. D'aquí vam anar al Graig, no vam arribar a pujar a l'habitació. No he vist mai, que he de dir que no he vist mai la seva habitació. D'aquí vam anar directament al Graig i el Graig va començar a llançar. És que tenia les coses penjades amb una mena d'estenedor. Digueu tot, digueu No, tot. tampoc. Amb el Graig ja quedava prou malament. No, perquè estava Amb què fent tenia la com roba al Graig ja n'hi havia prou. Estava fent com obres, llavors tenia uns La estenedors. casa està igual, si jo pensava en obres. I mira que té germanes arquitectes. Sí, la casa boníssima, Bueno. però només és molt cara la meva germana i només m'ha donat per fer un Explica-lo de Podem arrencar o no? dels estenedors. Tenia estenedors de roba amb la roba allà, amb tota la pols de les obres. Que no és veritat, això. I aquest senyor s'havia primat, quan et vaig conèixer, t'havies primat com 10 quilos de les fotos que hi havia de quan eres alcalde d'aquí, i tota aquella roba encara la tenia allà i no l'havia llançat. Llavors vaig fotre unes saques i vaig començar Va començar a llançar, tant que hi va haver un moment que vaig haver de parar perquè no tenia roba per vestir-me durant una setmana, no? Que és el que acabes de fer. Escolta, al final la rentadora la fas el dissabte, per tant, de dilluns a dissabte t'has de vestir cada dia i va haver un moment que vam haver de parar. No va acabar aquí la cosa, perquè quan va acabar de llançar la meitat i una mica més de tot l'armari allà amb bosses que anaven creixent, em va dir: és que estàs tan malament de sabates que hauríem de pujar al centre a comprar. Això ho expliquem? Sí, expliquem-ho. I vam anar al Vives. Sí. Vam anar al Vives, que jo què sé, són els que conec. Ara que si hi ha algú del Vives que no em remi, però són els que conec menys. Vull dir, a Can Cama ho tens com més situat, però els del Vives no sé qui era. I entra allà dintre, triem unes sabates i la pobra noia del Vives et volia fer descompte. Li diu: ai, vols fer-te soci? Que et farem descompte? I ell agafa i li diu a la dependenta: això ja t'ho emplenarem a casa. I clar, a la tarda em va trucar la sogra, en plan: escolta, nano, qui has anat a comprar sabates tu aquest matí? Però és que sempre fem aquestes vacil·lades. Sí? Sempre que anem a comprar amb gent, sempre fem aquestes vacil·lades per donar una mica per parlar i més aquí al poble. Vaig trobar que era adequat fer broma. He de dir una cosa. Perquè estava molt nerviós perquè li havia llançat tota la roba, no tenia sabates. He de dir una cosa. O sigui, jo ho vaig llançar, però això ho ha fet amb molta més gent. I no sempre té la mateixa sort. Hi ha algú que no, hi ha alguna vegada que jo li he dit: escolta, aquesta consellera, com collons va vestida avui? I ella et contesta: t'ho juro que això ho vaig llançar el dia que vaig anar a casa seva, però les coses, quan ella marxa, a vegades tornen a l'armari. De fet, el Juncà va portar bastant temps... No diguis que és la Vergés, No, és la Vergés, no. El Juncà va portar un munt de temps unes bosses d'un conseller. No, un conseller no. No era conseller, però no ho direm ara. No, tu què és? Va portar molt temps les bosses del pobre Junqueras, que ell sí que vaig anar a la seva habitació, i la teva no. Em sembla bé, diríem, deu tenir l'armari a l'habitació igual com la gent normal. La gent normal, exacte. Bueno, això passa. Dit això, sí, segueix. Tinc preguntes, sobre el llibre, també? Sí, hauríem d'explicar el llibre per vendre-les, perquè clar, mira, tinc dues criatures per alimentar. Després. He de dir que en una primera etapa ens feia vergonyeta explicar-ho. I per tant, que teníem un estilista que... Lo nostre de l'estilisme. Sí, lo de l'estilisme ens feia vergonya explicar-ho, i era com una cosa secreta, no? O sigui, era com molt cuidat, però ens semblava que quedava poc d'esquerres. Perquè era frívol. I no, era frívol. Parlar de roba, de moda, gastar-nos diners, per aquesta cosa de la gent que pensa de les dretes. I igual era el correcte, perquè se'ns n'ha anat una mica de les mans. Sí. Home, ara obro la tele i et trobo allà, presentes els llibres de tots els pobles de Catalunya. Exacte. Per tant, t'has soltat. No, sí, però ets president. Gairebé. Molt a foc. No, home. Estic allà, ho vigilo. Tot té el bo i el dolent, o sigui, sortiré tot arreu, però tu seràs president, gairebé. Molt bé, més cosetes. O sigui, hi ha una part com més personal. Però la vergonya ja ha passat, ja ho hem explicat i ja està. Ja està. Un cop has decidit tu de prou, ja ho podem explicar, que Esquerra Republicana té una assessora d'imatge. Una assessora d'imatge, se'n va anar directe a l'Estrellato, la veieu cada tarda a TV3 opinant de tot com si fos l'altra rola de Catalunya, i endavant les atxes, no? I estupenda sempre, cosa que no li passa a la rola. Som una mica més guapes, sí. La diferència és estilosa, sí, també, i més divertida. He de dir que això, i crec que també podem dir-ho, ha transcendit de l'encàrrec inicial. I jo a la Pont Nou
li he d'agrair altres coses, i crec que ha fet coses molt boniques que no deu explicar mai, però que potser avui podem explicar, com... A veure què expliques, que ens estan anant a les mans. El que has arribat a cuidar a la Carme, a la Dolors, els viatges que has arribat a fer perquè se sentissin dones i empoderades també dintre les presons, que segurament és un dels llocs més difícils, o fins i tot viatges a Ginebra i a veure la Meritxell Serret a Brussel·les, que crec que anaven molt més enllà de l'encàrrec que li havien fet en el seu moment. No tindràs prou diners per pagar-me tot això, també t'ho he de dir. Dir que et passi factura de tot això. Això està saldat. Ja està fet, t'has passat de l'any i escolta, facturem per anys, per tant, l'agraïment molt gran, però cobrar-ho, jo t'ho vaig complir. Però sí que crec que anava molt més enllà de l'encàrrec i que l'agraïment en aquest cas és impressionant. Però de la Carme, per exemple, és qui més s'ha vist al judici, que és com qui més guapa anava, sempre ha anat super correcte a tots els actes que ha fet i tots els dies del judici, perquè ella mateixa ho va demanar, que no volia punxar i no volia veure's fet un fàstic. I ho vam aconseguir perquè la logística és difícil, però ho vam fer. I acabo aquesta part com més personal explicant el nostre dia més difícil. Un dia la vaig trucar i li vaig dir, mira, m'han convidat a un sopar a Girona. Puc dir-ho? Sí que no puc dir-ho això. M'han convidat a un sopar a Girona, què em poso? I dic, però què vols dir què em poses? No em truques mai tu per saber què em poses. Si tens 5 coses i en funció de que poses la que toca. I sempre va igual, tacats, camisa blanca i una americana blau marí. Estupendo. Ja, però ja podríem anar canviant. Estic buscant un mocador perquè... Sí, perquè quan digui això te vindrà... De plorera. No ho sé. I li dic, i em diu, però amb qui sopes? I jo, home, amb la Patricia Centeno. I què? Sou amigues, Gens. Això. A muerte. Les dues estilistes de Catalunya, bé, no s'acaben de portar. I per tant, recomano que la seguiu al Twitter quan s'enganxen. Ella no és estilista, per començar. Vinga, ella és experta en no sé què, de llenguatge no sé què. Però només val tot es mou i per de pintar, i a Catalunya Ràdio. I jo soc més que tu. I faig més goig que ella, que faig 1,80 m gairebé. I a més el Juncà no la va fitxar amb ella i em va fitxar a mi. És cert o no? Ho veus? Favoríssim. Per tant, és veritat, va sopar amb la Centeno. I et va dir i et va fer un lleig. Clar. Ara podem dir que no hi ha la Violant. Et va fer un lleig, però jo soc vostra. Però jo et vaig triar tu. Només faltaria. Parlem del llibre? Sí, no? Sí? Què? Jo del llibre no? Tu també? No, pregunta. T'has fet un guió i tot. Clar. M'ha espantat aquest matí perquè m'ha dit que no s'havia preparat res. I m'ha posat nerviosa i estic a punt d'endur-me de dir-li a l'Elisenda Alemany com ho presentés ella, que està com més pesada a fer aquestes coses en públic. Però ara veig que sí que sou present. Pels que no tingueu el llibre o encara no us l'hagueu llegit, jo crec que ho heu de fer. És un llibre que parla una mica, però només una mica, d'estilismes. Jo crec que és molt més un llibre que parla de dones i sexe i feminisme, no? I per tant de dones fortes i que a més ho fa d'una manera desenfadada, sense pèls a la llengua, i crec que aquesta és una altra de les grans sorpreses. Jo no l'havia vist escriure mai i quan comença a escriure El núvol i quan comença a escriure El núvol descobrim una altra faceta que crec que a més és molt divertida i que riureu, us ho passareu bé i per tant que ningú marxi d'aquí sense comprar-se el llibre. I per tant passo a la part de preguntes perquè la gent vagi agafant ganes de comprar-se el llibre. Explica-lo de la cuixa forta. Què és una pubilla catalana de cuixa forta? És la pubilla que volem és la dona, aquesta república catalana que voleu, és la dona que ha de liderar aquest país, que és una tia empoderada, és una tia que vesteix bé, que no té complexes, que surt a sopar amb les amigues i no deixa el sopar fet a la canalla, que torna sense remordiments a les 7 del matí i que l'endemà no va a l'escola. Ho sento, carinyo, sempre pilles. Però l'endemà no vas a l'escola. O sigui, aquesta és la pubilla. És una pubilla que no demana perdó, no demana perdó per quan això ho fem molt, totes, que això és molt de tieta. No acceptem els elogis, les catalanes sempre quan algú ens diu que maca que vas vestida, que xulo que és això, aquest vestit m'agrada, sempre ens justifiquem, sempre diem
que doncs, és de rebaixes, m'ho han deixat, m'ho han regalat, m'ho han donat, però mai diem gràcies i prou. I la pubilla de Cuixafort ha d'aprendre a entomar els elogis amb un gràcies. Ja tiro per la part aquesta de la senyora catalaneta que tota l'estona s'està justificant. La dieta catalana que tot el debat ho justifica. Diu, és que fins i tot el dia que es compra... Té un Tesla. Has vingut amb Tesla? Home, clar, que vols que vingui? Aquí no hi ha per endollar. No és llei, on és l'alcalde? No hi ha per endollar, no és llei, trobarem un enxufe si tens problemes, podràs tornar a casa. A Palamós s'hi d'anar a enxufar, que ho sàpigues. No, Palamós. Aquí... Va, després anem. El graig vostre? Estupendo. No, cony, que hauríem d'apartar l'armari. Encara té la Sissi. Al final ens contractaran a les festes majors per fer bolos aquest estiu. Més que vendre llibres. La família catalana li costa molt i si al final fa el pas i diu vinga va, que em compra un Tesla, l'acaba fotent en un raconet d'un carrer petit que no es vegi gaire, que els amics no el vegin. Però en canvi, això, que a la Beyoncé no li passaria mai. Això no li passaria, a part que allà on vol. A la Rosalia tampoc. A la Rosalia tampoc. A tu tampoc. Estem avançant? Estem avançant si totes fem això, si ens comprem un cotxe i no ens justifiquem ni diem que era d'oferta, que ens ha costat, que ens treuen l'IVA, que clar, com que sóc autònoma em treuen d'aquí i d'allà, no és que el fem servir tots dos, no és que... No, me l'he comprat perquè treballo com una burra i tinc 3 feines i sóc autònoma, tu em pagues també per fer la meva feina, no tota, però per la part aquesta d'obra social a la caixa, doncs, aquesta no, i llavors me'l puc permetre, com això, com la roba, com la vida que portes, és una vida que tu esculls i que penquem i que no ens hem de justificar. Què? M'aixeco? Això no estava preparat, com ho sabies que m'he dit? Ui, no ho sabia, però t'he vist allà i... Bueno, ho he llegit, no? Vaig pensant coses. En el llibre dediques uns quants, no capítols, a uns quants grups de WhatsApp, no? Les perres, que són les Pelicortis, que són les de Sabadell amb el Comet Food, les perres, les putes celebrities, i jo crec que estaria bé una mica que ens expliquis què són aquests grups, i llavors hi ha un altre grup que crec que també et marca moltíssim, que és molt important i que en canvi no surt del llibre, que és un grup que es diu Control Parental. Ens pots explicar per què els 3 primers què són i per què el quart? Perquè aquest ha sortit primer llibre. Els grups són els grups amigues, que totes sobretot les dones que estem aquí, sabeu que és molt important aquestes xarxes que fem de dones per explicar-nos coses, per explicar-nos les nostres merdes, per parlar de polles i no de penis, per parlar de sexe, per rajar dels marits, per rajar dels fills, i aquests grups són molt importants i són molt empoderadors. I la gent no en parla, i jo els he recollit aquí una mica les converses que hem anat tenint, perquè tothom diuen que les catalanes, no, nosaltres ara estem sexualment molt alliberades, però després amb un article titules cony i té 15.000 visites, per tant, tan alliberades no estem. Però sí que aquests grups ajuden molt i es fa molta xarxa i ens donem suport molt unes a les altres. És això? Llavors, els Pelicortis són un grup de Sabadell, les altres són un grup... són diversos grups, però que entre totes tenim aquesta mena d'empoderament. I el Control Parental és un grup que m'he hagut de fer amb el Sergi, un altre, i el Foguet, i el pobre Bernat, perquè què m'ha passat? Que això m'ha vingut... Se t'ha ido de les mans. Se m'ha anat de les mans, o sigui, jo, primer de tot, no sabia ni que volia escriure ni que en sabia, perquè com que he dit que s'han d'entomar bé els elogis, escric molt bé. Això ho tenim. És veritat, escric molt bé. Sí, que escrius molt bé, que escrius molt bé, si vols t'ho dic jo. Perquè si no, no m'ho dic jo mateixa, si no m'hauria vingut a buscar els de Penguin, no? Total, que... Per què ho deia això? Sí, que escric aquests articles, després m'ofereixen fer llibres, dic que sí, i no sé com, per què ha passat, perquè mira que hi havia xou a Catalunya i coses per distreure's i feina que teníeu tots, però tothom em va demanar d'entrevistar-me, suposo que per aquest perfilet que tinc així com, no, entre la cresta, les 4 barbaritats que dic
i si dic 4 coses que estan bé, més el rerefons d'Esquerra, que això a la gent els dona molt morbo. Però això no ho has d'explicar. Ah, no, s'ha de dir que és per mi, no? Vale, doncs és tot per mi, perquè sóc tan estupenda i tinc aquesta imatge, doncs em volen entrevistar tots. I per què? Per lo del pit. Total, què passa? Que m'han començat a entrevistar molts mitjans i vaig anar una mica amb el lliri a la mà i a les primeres entrevistes vaig donar uns titulars bastant de traca i mocador. I el papa em va renyar, no? Perquè feia coses malament, perquè també em faig de coses malament. Home, Pere Aragonès serà un gran president perquè vesteix bé, es deixava coses. Però és que això està tret de context, i li vaig dir, és que està tret de context, i em van dir, ja, és que tots els titulars estan trets de context. I vaig dir, vale, ja ho he pillat. El Marc Giró, molt generós ell, em convida a RAC1 a parlar del llibre, a una setmana de Sant Jordi, clar, quants autors volen anar a RAC1 amb màxima audiència a parlar del seu llibre? I vaig, em comença a parlar d'això i em pregunta, Pere Aragonès serà bon president? I dins amb aquesta clau d'humor li vaig dir, sí, home, sí, Pere Aragonès serà bon president perquè vesteix bé i ell ho fa tot bé. Clar, l'endemà titular, Pere Aragonès serà bon president perquè vesteix bé. Em volia matar, em volia tirar del balcó com ells. Vaig pensar, per què he fet? I ells em van renyar, de dir, home, vigila una mica el que dius. En una altra entrevista que vaig dir al Nacional, que també presta molt a titulars, posava, cap català es deixaria dibuixar mentre li mengen el coll. Clar, el meu marit li cau la gota perquè clar, ell és com molt conservador. Els meus pares ja no ho sé perquè pobres ja fa dies que no en parlen. Però també estava tret de context perquè agafa aquesta... Com treus això de context? Perquè em pregunten, bueno, si heu vist el llibre té il·lustracions, perquè alguna cosa havíem de posar de més a més que no pas tots els articles que sortien al núvol. I la Raquel Gu, que és una il·lustradora del Jueves, maquíssima, em va dir, ostres, jo et vull dibuixar tu. Vull dibuixar tu perquè, bueno... Per què, no? Ja m'entens. Perquè dones per dibuixar. Perquè dono per dibuixar, diguéssim. I n'hi ha una que és una columna dedicada al sexe, que explico el que ens agrada a les dones, de veritat. Sobre el sexe. Te l'has llegit? Ho he llegit tot. Què posa? Que et mengin el con. Però com? Bueno, bé. No. No, sense esperar res a canvi. No sabia que hi havia canvi. Sí o no? No havies anat mai a cap lloc que no haguessis hagut de parlar d'això davant dels teus pares. Júlia, a tope, Hòstia, la teva filla. És igual, ja ens ho perdonem. Total, que llavors amb aquest... La meva mira el mòbil i no escolta, no pateixis. Total, que un d'aquests dibuixos, el dibuix aquest que il·lustra aquesta pràctica sexual, surto jo vestida de Bridgerton, que és aquesta sèrie que està tan de moda. Sí, ho fa per sota les faldilles, que és millor perquè els dibuixos sí que els he mirat. Vale. Total, que surt aquest. I llavors el periodista, després de tota l'entrevista, al final em diu, ostres, els dibuixos estan molt bé. I dic, sí. Diu, el que més m'agrada a mi és aquest, on surts aquí que surt aquest noi amb 4 grapes. Què hi diu la gent del teu entorn? Dic, home, la gent ja em coneix, sap com escric, i llavors deixo anar la frase de i no crec que hi hagi cap catalana que es deixés dibuixar mentre li mengen el coll. Titular. I a més, el dia de Sant Jordi, titular. Va ser l'article més llegit del Nacional. Normal. El dia de Sant Jordi. La gent no clicava ni a mirar quants llibres havia venut Oriol Mitjà. La meva tieta, l'Enriqueta, estava llegint el llibre de l'Oriol Mitjà mentre tota la resta de Catalunya llegia el teu article. A Sant Jordi. Sí, perquè aquest home em va vendre 500.000, Jo 500. Pues com el Torrent. No, com el Torrent. Vas empatar amb el Torrent? Exacte. Què et sembla? Bueno, hauríem de sumar molt per atrapar el Mitjà, però molt orgullós, Prefereixo parlar de cons que de l'Oriol Mitjà. Per favor. En el llibre dius que la influencer de la Baixa Segarra. Aquí de Baixa Segarra hi ha... Amb aquest
de dones estupendes i pubilles de Cuixaforta del Baix Empordà. Com diries que són les dones de la Baixa Segarra? Són com les del Baix Empordà o teniu l'autoestima una mica més baixa? No, aquí la teniu més alta, perquè aquí us toca més el mar, teniu gent, teniu molts turistes, vosaltres ella... No, a la Baixa Segarra no teniu gent ni turistes ni dels altres. Ni res, som seques, som secotes, som capendits, com aquell plat, aquella cervesa seca, dura, forta. T'agrada, eh? Ja fem un anunci de cigarretes o què? Si vols, sí. Vale. Doncs tota l'heu de provar. De fet, el teu germà l'hauria de posar al bar, Olga. És que hi ha coses que no les hem acabat d'arreglar. Bueno, ho farem a la propera, el proper bolo que farem de festa major. Doncs les pubilles de la Baixa Segarra, les influències som seques, som malrefiades. Ella ha sortit d'allà, jo també. Però les que s'han quedat... Vens aquí, t'aireges, i segur que eres menys seca. És molt menys seca. La tramuntana de seca ho és molt, però l'aire de mar no tant. Exacte. I elles són tenen aquest caràcter molt ferestes, molt cap endins. Però jo allà aporto tota la llum que vaig arreplegant de Catalunya, la porto cap allà amb aquests articles. No, jo no sé, quan entres amb el Tesla a la Baixa Segarra ha d'impressionar bastant. Ara ja diguéssim que sí, els hi fa gràcia. Fins ara no t'agrada. La mama també? Jo crec que pateix, com la teva, no? Que es deu fotre un fart de patir, pobra, també. No, però està bé, ja estic acostumat. Doncs la meva pateix, sí. I el meu pare, només et dic que rep cada setmana l'article així amb aquests spams que faig i no m'ha comentat mai res. I ja em porto 63 i encara no he fet cap comentari. I que bé que escrius, nen? Res. No. Però perquè aquest sí que és de Segarra cap endins, o sigui... Em sembla que una vegada li vaig dir t'estimo i em va contestar així. Fem un repàs de paraules? Vinga, va. Xutxonejar. Xutxonejar és el que fem tu i jo, que quedem per despatxar temes, per explicar-nos xafarderies, per criticar l'altre... No, del partit no. No, del partit no. Criticar amics comuns. Que jo soc un tio superdiscret i no critico mai res. No, mai. Allò que quedem per criticar aquest, l'altre, ens posem al dia, ens expliquem... Això és xutxonejar. Estalquejar. Estalquejar és el que et vaig fer el primer dia, no el de l'armari, abans. Quan em van dir, aquest és el cas d'arreglar. I em van dir, això ho he d'explicar, em van dir, és el guapo del partit. És el
baixos d'escriptora, dic, si m'he escrit a la meva vida, jo sóc estilista. I llavors va dir, bueno, doncs què podem publicar? Dic, doncs no ho sé. I llavors van trucar al pobre Bernat del Núvol, que són amics, i van dir, podem publicar un llibre als teus articles? I em van seguir com un futbolista de primera divisió. O sigui, em van pagar també, Escolta. Jo no tinc més. Vols sortir la parella? Explicar el seu testimoni. Jo no tinc més preguntes, però hauries de fer un tancament bonic. Ai, sí. Has de fer un agraïments que Jo? No. Espera. Propella. Jo només vull dir que la vida amb el cognom és difícil. Que és un pas difícil. Per tant, més enllà d'aportar-nos moltes coses en l'àmbit professional, com podeu veure, viure amb ella, el dia a dia amb ella, treballar amb ella, fa les coses més divertides. I al final aquest és l'objectiu, i sempre és companya, però encara més. Xulos, que ens ho hem passat molt bé, que vam comentar que només havíem d'endreçar-los una mica perquè anàvem molt mal dormits i al final va estar molt bé. I hem sigut presidents. Soc la Molet, Imagina't. També és veritat que amb el Roquer hem guanyat 2 vegades i quan tenia dona era la dona que no deixava entrar a casa seva per si de cas. Perdó. Quan no tenia dona tampoc. No. Per tant, no vam arreglar gaire, potser era una excusa amb nova. Per no haver dormit. Però mira, no guanyat, no? Sí, unes vegades de pensa. És que no vesteixes ni te'ls mires, no? No guanya res. Per res, El Pere és el que ha guanyat, és el president, és la Molet.
Mira, d'autoritats totes saludades. Autoritats totes saludades. I president. Un plaer tornar a sortir al carrer a fer un acte. Bueno, ja en portes molts, però nosaltres feia molts dies que no ho fèiem. I ara que corren els gintònics que paga el Sabrià. I a la Pont Nou, gràcies per venir, que això de la Baixa Segarra és la pena de l'Espardenya, que sí que veus Montserrat, però sí que quan arribes a Montserrat encara has de ficar i falta un rato llarg. I és una comarca molt bonica i allò que planteu va molt bé per fer birra, que sempre a favor. Sí, falta el mar, però no es pot tenir tot en aquesta vida. I ja pujo aquí. Gràcies a tots. D'aquest deia que estava sola, lo de la copa menstrual. Clar, hi ha algú que fa temps que això no ho utilitzo ni sé què va. Aleshores, esclar, jo... No sabia... Bueno, sí, perquè ho havia vist una vegada a la farmàcia i he pensat, això perquè deu ser com un embut. I llavors em fas veure que no era un embut i que ho deia jo. Vaig pensar, mira, tu què t'has perdut? Bueno, però després de llegir el teu llibre he vist que no m'he perdut res. Perquè, clar, no m'imaginava que a mi em passen coses perquè soc més distreta i perquè em passen coses, m'imaginava amb la copa menstrual anant cap a l'oficina i que se m'hagués escapat. Llavors, això realment em va provocar unes ganes de riure, perquè jo tinc el costum de riure, i que és molt sa, i de riure de mi mateixa, perquè aquestes coses passen i ens passen a totes, però tu pots prendre dramàticament o rient, i és millor riure sempre, tota la vida. I llavors, una altra part de la copa menstrual em va agradar moltíssim, i allò com xupa, i llavors m'he que ell el tregui, no? És que ara, nena, la meva cosa ja no està igual, Però d'entrar sempre era igual. Ara em poso més cremes que la cara. Molt bé, Pepa, molt bé. Està molt bé, perquè hi ha una edat que tu has de cuidar tot. Doncs ja t'ho explico. Si te'l poses i no el treus bé i comences a estivar... No, és que a mi no em serveix això. Si comences a estivar et podries treure tots els òrgans, diguéssim. Què dius ara? Menos mal que no m'ha agafat això, perquè si no seria res. Bueno, doncs això i moltíssimes coses, de veritat. És molt interessant i, a més, és que passeu un rato super divertit. Algunes ens veiem reflectides i altres dius, no, això no ho faig. Bé, de veritat que us ho recomano. I una altra cosa, no només a les dones, cuidado, llegir els homes, perquè Déu-n'hi-do, vull dir, també m'he sentit bastant de dir, això no tornarà a passar. Vull dir que això no tornarà a passar de cap manera. Per tant, és un autèntic manual. No per les pubilles, que jo ja no ho soc, sinó per les pubilles, les senyores més grans, les tietes, les que no són tietes, no, soc tieta, soc àvia, soc mare, en fi. Ens l'emportarem a les presentacions, de tu. M'ensabona més bé que tu, Bueno, mira, precisament jo en segona no en sé, I si no que t'ho diguen alguns d'aquí. Que les falta pel dret, Bueno, en fi, res, em perdonareu, Un aplaudiment per la pubilla. Algú té alguna cosa a preguntar, a dir que no li ha quedat clar, de la copa, etc, més coses? Alguna cosa? Vol preguntar a algú? Bueno, no hi ha un silenci. No passa res, volen el gin tònic. Volen el gin tònic. Bueno, doncs res, moltes gràcies per haver vingut. L'Adrià Pujol, que és de Bogú, quan fa les presentacions perquè no passi això, dona preguntes al principi. No, jo coses falses no, jo coses falses no. M'ha de pensar-les i ja me preguntes això. Bé, doncs jo la propera vegada ho faré, segur, que tindrem una miqueta més de feina, com que no en tenim gaire, així ens entretenim més. A mi em va molt bé això. Doncs ho faré. Mira, una pregunta, espera que porto el micro. Això no ho havia fet mai, això de portar el micro. Ara se sent hostesa, pubilla i hostesa tota l'hora, ben encantat. A veure, jo no volia fer una pregunta, jo volia fer com una mica més de sèrie del que la Pont Nou en realitat ha portat. Ai, una altra que m'enxego. Potser et vaig plorar, M'aixeco, ja la veig.
No, és veritat que, o sigui, que per exemple, quan estem en política, a mi, per exemple, o a moltes altres companyes amb qui hem parlat, ens ha costat una mica trobar, o ens costa una mica trobar com és la performance, com ens hauríem de vestir moltes vegades per sentir-nos nosaltres i sentir-nos còmodes, no? I crec que la Marta en això ha fet una feina brutal, no de dir com ens hem de vestir, sinó de tu què és el que t'agrada i com et pots sentir còmode quan vas a treballar, no? I és veritat que, per exemple, al principi vestia molt negra, molt grisa, que és com la gran majoria de les dones que ens dedicàvem a política vestíem, i ella ens ha ensenyat a trencar aquestes barreres i a atrevir-nos a vestir-nos com volem sense tenir por, una mica ser examinades com igualment ho som, però a dir, ostres, doncs pots vestir amb colors lluents i no estàs donant cap missatge que no sigui el de seriositat, és a dir, es pot ser ferma i contundent i seriosa anant vestida de fúcsia, no? I jo crec que això ha estat molt útil perquè també fem la nostra feina molt millor, no hi hem pensat mai, hem tendit a assimilar-nos als homes que vesteixen de gris, de negre, i crec que en això ens has aportat molt, fas molta conya, fas molta broma, però és molt seriós sentir-se bé quan un fa una feina de cara al públic, i jo crec que ens ha ajudat moltíssim, almenys pel que fa a les dones. És que és el que feien totes les dones, les nostres d'esquerra, que no volien, sempre que volien era passar desapercebudes i que se les escoltés. Estaven tan acostumades, i les dones en general estan tan acostumades, que gairebé sempre el poder era en mans dels homes, que quan elles entraven en escena política no volien sortir com a dones, sinó que volien sortir com a persones. Llavors tenien por de mostrar-se massa femenines, no volien anar amb els llavis pintats, una cosa que per exemple tu has fet bastant després, però no volien sortir amb els llavis pintats, ni amb les ungles pintades, ni escotades, ni amb colors vius, per passar desapercebudes i perquè se les escoltés, perquè tenien aquesta necessitat que se les escoltés. I precisament la normalitat és que sortim femenines i com elles els doni la gana, perquè és part de l'acceptació. I és això que he aconseguit i que una de les meves alumnes preferides, que és l'Elisenda, ha sortit amb tota, a lluir-se amb tots els colors. No vam saber que anaves a dir alguna cosa. És veritat que és de les teves alumnes preferides. Que no ho d'estar dient ara perquè vull estar aquí, Fem la llista dels que no són tan preferides. No, home, no, ara no, que sortirà després de la premsa. Fes la llista dels que no et fan cas, va. No ho direm. Aquelles que fan més cas a la mama que tu. Aquestes em fan molta ràbia. És que a més és un perfil, però ja no parlo d'esquerra, parlo de clientes pàries, Hi ha un perfil que és la noia que té sempre la mare a la boca. O sigui, sempre parla de la seva mare. Quan et parla de la roba, els 2 primers minuts, el primer que només és la seva mare. No, perquè la meva mare pensa que, pum, ja està, ja tinc el problema. O sigui, aquesta ja sé que em donarà problema tota la tarda, perquè se'm prova unes sabates. Bueno, és que potser la meva mare em dirà que se'm prova una americana. Ai, mira, és que la meva mare en té una d'iguala que... I després hi ha les que tenen... Però tu qui li vols agradar? A la mama o al crash? No, al final jo els hi dic, però... Les coses que m'expliques. No, jo els hi dic al final, però tu ets la teva mare? Quants anys té la teva mare? Què tens, 70 anys? I diu, no, tens la feina de la teva mare. Però hi ha moltes noies, moltes, que són part d'aquestes tietes, d'aquestes bledes assolellades, que viuen les vides a través de les seves mares, que els diuen el que han de fer, i elles pensen que no, Elles diuen, no, jo som molt moderna perquè jo surto els dijous a sopar amb les meves amigues. Ui, sí, però després... Vestides com la mama. Exacte, i són clons de les mares, Les veus i van vestides igual, amb una generació de diferència, però vestides, pentinades iguals, i aquestes hauran de repetir primer de vida una altra vegada. Perquè es trobaran d'aquí 20 anys que no hauran fet les verdures, no hauran fet la meitat de coses, llavors els agafarà la pressa als 50 anys de divorciar-se, fer-ho tot, i se'ls hi farà una bola, i llavors tots els disparats junts, però ja haurien d'haver fet abans, tallar aquests cordons umbilicals. I el primer símptoma és quan parlen de la roba i parlen d'elles. Més preguntes? Però què dius? Pues la gent vol marxar ja. Que estan cansats. Ai, mira que ve la Roser. Jo quan els vegi molts cansats ja t'avisaré que ja els conec. Jo només dels
articles que m'he llegit, m'ha agradat molt aquest d'anar al ginecòleg i que et demani permís per tocar-te. Jo vaig flipar. Vaig trobar que era que molt bé, un 10 per la... Em va sorprendre. Per la metgessa, com va... No facis que sí perquè no hi has anat mai. Me l'he llegit. Doncs jo feia 20 anys que anava al mateix, perquè no sé com la gent va entendre que feia 20 anys que no hi anava. Vaig dir, a veure, per favor. Va dir, com que fa 20 anys que no vas al ginecòleg? Dic, no, fa 20 anys que anava al mateix, que era un home, es va jubilar, aquell senyor, que ja li convenia, i llavors vaig anar amb una dona, però perquè em va tocar una dona. I curiosament, quan m'anava a posar la mà al coll, em va dir, amb permís, i vaig dir, permís de què? I em va sorprendre. Passi cap a dins. Passi, entri. Perquè clar, no et demana permís i de cop ja t'ho trobes tot allà dins remenant. No ho sé. No, perquè tu no ho veus, ja ho sé. Però la gent això no en parla i llavors em va sorprendre que la senyora em demanés permís per fer la seva feina i vaig dir, clar, però la seva feina era dins del meu cos i vaig trobar que li havia de dedicar una columna. Va estar molt contenta. Però d'altres de columnes són inventades. Quines, per exemple? Sí, algunes. Moltes. Hi ha ficció, això es diu sexe ficció, perquè hi ha coses, hi ha històries, hi ha... Tu vols... Què parles? Dels nòvios, no? I les nòvies. És que ja ho sabia, t'ho preguntaria. Mira, ja ves el detall... Clar, hi ha moltes històries que són d'amigues, de gent que m'explica, gent que m'invento... Si soc molt creativa, ja ho dic, les catalanes són molt creatives. Les catalanes no tenen amants. Tenen parelles oficials. Sí, va, anem a fer gintònics. La Roser vol dir alguna cosa més? Perquè té una llista. Només felicitats i que m'ha agradat també aquell llenguatge sense taps. Pim-pam. Tal com ratlla. Bueno, és que s'ha de fer perquè sí. Estem una mica farts de... Que ja ens convé aquest aire fresc que portes, Li dones la raó a en César. Aire fresc. Ens ho passarem. Aire fresc i les dones empoderades i que sempre que vulguem i diguem el que vulguem i no fa falta el que he dit abans, que no fa falta vestir-se d'una manera per ser iguals als altres. Ens hem de deseducar i tornar-nos a educar per ser nosaltres mateixes. I ja està. Ens l'emportarem. Cobrant.